Hola, en aquest vídeo resoldrem la primera part d'aquesta activitat no avaluable 7, en la qual mourem i eliminarem els fulls, utilitzarem algunes funcions bàsiques i farem algunes coses treballant amb dades amb una taula petita i aprendrem també a generar una gràfica arrel d'aquesta taula. La resta d'exercicis els farem en altres vídeos, per tenir-ho tot més estructurat i més ben separat. Aleshores, comencem. El primer que hem de fer és obrir aquest llibre NA7 i endreçar els seus fulls. Si obrim aquest document NA7, ens trobem que té 4 fulls i tenim primer hoja 2, després hoja 3, hoja 1 i hoja 0. Doncs el que farem per endreçar-los és clicar i arrossegar. També es pot fer amb el botó dret, mover o copiar, i per exemple aquí podríem clicar mover al final, i aquesta me l'ha mogut al final, ara aquesta també, mover o copiar, mover al final, i ja em queden 0, 1, 2 i 3. A continuació, eliminarem la hoja 0. Per tant, venim aquí, botó dret i eliminar. I ens queden aquests 3 fulls d'aquí. I, com deia, en aquesta primera part, en aquest primer vídeo, treballarem amb aquesta, amb la hoja 1. L'amplio una miqueta perquè veieu millor. I anem a seguir aquestes indicacions. Ja hem fet aquesta part d'aquí. Anem a seguir el que ens indiquen. El primer que se'ns demana és que la cel·la A1 sigui de color negre amb text blanc i que hi apareguin data i hora actuals. Per tant, ens col·locarem aquí a la cel·la A1. Per fer que sigui de color negre, simplement cliquem aquí, color de relleno, color de farciment, triem color negre i a color de text triem blanc. Aleshores, perquè apareguin la data i hora actual, escriurem ahora, abrir parèntesis, cerrar parèntesis i clicarem intro. I ja ens apareix. Si no us surt automàticament així, sinó que apareix així, és perquè no hi ha prou espai a la cel·la com per veure el que hi ha en ella. Es podria solucionar col·locant-nos aquí entre la A i la B, quan la fletxeta, en comptes d'assenyalar cap a baix, si la posem just enmig de les dues columnes, és una fletxeta que assenyala cap als dos costats. Si ens col·loquem aquí i fem doble clic o arrosseguem a l'amplada que preferim, ja podrem veure la data i hora amb aquesta funció a hora. A continuació se'ns demana que col·loquem números aleatoris entre el 0 i l'1 des de B1 fins a E2. Com ens demana fins a E2 i ara a E2 tenim aquesta cel·la d'aquí amb el títol de la taula, el que haurem de fer és afegir una nova fila, ja que si no aquí no podríem, ens solaparia això. Per tant, ens col·locarem aquí, en el 2, clicarem al botó dret i insertar. Hi ha diverses maneres de fer-ho, també es pot fer per aquí, però amb aquesta ja ens serviria. Aleshores, ara ja sí que podem posar a B1 posem igual aleatorio i obrim i tanquem parèntesi, que això ens donarà un número aleatori entre el 0 i l'1, ens donarà el 0, alguna cosa. I ara doncs arrosseguem fins la E i cap a baix. Recordeu que per arrossegar ha d'estar la creueta negra aquí a la cantonada. Si tenim la creueta blanca, el que fem és simplement seleccionar. Si tenim la creueta amb les fletxetes, el que fem és desplaçar, moure la nostra cel·la. I quan tenim aquesta creueta negra aquí a la cantonada, sí que podem copiar la fórmula cap a baix. I ara baixem i ja tenim des de B1 fins a E2 amb números aleatoris entre el 0 i l'1, amb aquesta funció igual aleatorio. Cada vegada que cliquem
algun lloc o inserim alguna nova dada o fem el canvi que sigui, els números canviaran. Vale? Això és completament normal, veiem que també se'ns actualitza la data i hora. Vale? En aquest cas ho deixarem així, perquè l'enunciat no ens demana que els fixem, sinó que els deixarem així, que vagin canviant, vale? Però tingueu en compte que és normal. Tindreu números diferents als meus, tindreu números aleatoris i que aniran canviant cada vegada que realitzeu alguna acció. Aleshores, tinguent això en compte, anem a passar a la següent acció, que és inserir números aleatoris entre el 5 i el 15 des de A2 fins a A15. És a dir, des d'aquí fins aquí. Per fer-ho ens col·locarem aquí. Idealment hauríem de canviar el color primer, però anem a fer-ho així i veieu després com canviar-lo i per què hem de canviar-lo. Vale? Haurem de canviar el color de cel·la i de text i també el format. Anem a començar igualment per escriure aquesta funció. Vale? Ara serà aleatorio, però aleatorio.entre. D'acord? No només aleatorio, sinó aleatorio.entre, perquè ara no volem números aleatoris entre el 0 i 1, que és el que ens ve per defecte amb aleatorio, sinó que volem dir-li entre quins valors volem aquests números aleatoris. Per tant, escriurem aleatorio.entre, que si us hi fixeu en aquesta ajuda emergent que ens apareix, ja ens indica el nom de la funció i ens diu devuelve el número aleatorio entre los números que especifique, que és el que volem fer ara. I si obrim el primer parèntesi, ara ens indica també aquesta ajuda emergent que en primer posarem el número inferior, punt i coma i el superior. Vale? Com ara volem un número entre el 5 i el 15, posarem el 5, que és el número més baix, punt i coma i 15. Important utilitzar el punt i coma, ni punt, ni dos punts, ni coma, vale? Punt i coma. I tanquem parèntesi. Cliquem intro. I ara, si us hi fixeu, aquí el que tenim és una data. Això és perquè, com aquí teníem això en format data, a baix també se'ns ha posat. I aleshores ens està mostrant l'equivalent en dates a un número aleatori entre 5 i 15. Per modificar-ho, si veiem que a una cel·la estem intentant introduir un número i ens apareix una data, el que hem de fer és canviar el format. D'acord? Pestanya inicio, secció número, i aquí triarem o general o bé número. Triaré general perquè ara no el vull amb decimals, que és com sortiria amb número, i per tant posaré directament general. Ara aquí podem arrossegar fins al 15 i si ho volem canviar triaríem sin relleno. D'acord? Mireu la diferència entre triar color blanc i triar sin relleno. Quan triem color blanc, no ens apareixen les línies. Veieu la diferència entre aquest grup de cel·les d'aquí i aquestes d'aquí? Que no hi ha aquesta línia entremig? Això és perquè les hem pintat de color blanc. I quan li donem color, desapareixen aquestes línies, a no ser que després nosaltres hi afegim unes vores. Però d'entrada, aquestes línies que ens serveixen de guia aquí no les veurem. Per poder veure-les, en comptes de triar color blanc, triarem sin relleno i ja les tenim aquí. Ara, evidentment, no es veuen els números. Per què? Perquè he canviat el color de la cel·la, però no he canviat el color del text. Per tant, vindrem aquí, triarem color negre i ja tenim tot aquest conjunt de números aleatoris. Si cliquem a qualsevol lloc, posem alguna altra funció, fem el canvi que sigui, veieu que van canviant. I en aquest cas, l'enunciat sí que ens demana que els valors que tenim de A12 a A15 no canviïn. D'acord? Per tant, seleccionarem de A12 fins a A15 i el que farem perquè aquests d'aquí no canviïn és clicar amb el botó dret del ratolí i fer copiar, o fer Ctrl+C, però ja sabeu que a mi m'agrada fer-ho així perquè veieu el que estic fent. I ara, aquí mateix, des d'on acabem de copiar, clicarem una altra vegada al botó dret i farem pegar, que aquí no ho farem amb Ctrl+V, perquè aquí fixeu-vos que hi ha diferents opcions per enganxar. I ara el que volem fer és pegar solo los valores, és a dir, els números.
Si nosaltres enganxem les fórmules, estaríem enganxant a l'aleatorio entre i tornaria a ser números que canvien. Veieu? Van canviant. Si jo, en canvi, vull fixar alguns d'aquests valors, doncs copio i enganxo, però los valores només. Clico intro. I ara, aquí, ja no tinc un aleatorio entre com el que tinc aquí dalt, sinó que aquí tinc un 11, un 11, un 14 i un 7. Val? És a dir, els números que jo he copiat. D'acord? Aquesta és la manera en què si volem utilitzar uns números generats aleatòriament, el que haurem de fer és seleccionar-los, copiar-los i enganxar-los com a valors. Ara veureu aquí la diferència. Si jo vaig fent canvis, hi ha números que canvien, que són els que no he enganxat, però aquests sí que m'han quedat fixos aquí. D'acord? Ara amagarem la columna A i les files 1 i 2. Vale? Ens col·loquem aquí a la A, ara sí que no busquem aquesta línia i aquestes fletxetes, sinó la que indica cap a baix, que és per seleccionar, botó dret, i seleccionarem ocultar. I ara farem el mateix amb la 1 i la 2. Vale? Seleccionem, arrossegant quan ens surt aquesta fletxeta negra, botó dret i ocultar. Ara se'ns demana que les xifres de la taula estiguin en euros i amb un decimal. Aleshores seleccionarem des d'aquí, des de C5 fins a E5 i baixarem després fins a E16, vale? És a dir, agafarem també la columna E perquè podem deduir que aquí evidentment també hi haurà una xifra en euros, ja que tenim despeses, ingressos i benefici. Vale? Per tant, agafem aquesta ja també i venim a Inicio, secció número, i aquí cliquem a moneda, o bé cliquem directament a aquesta drecera d'aquí, que també ens dona format moneda. Per defecte ens ho donarà amb 2 decimals. Dels 3 que teníem, ara en queden 2. Si volem treure encara un més i que ens quedi un, ho podem fer amb aquesta icona d'aquí, també de la secció número. Anem al següent pas, que és calcular el benefici obtingut cada mes. Aleshores, per fer aquest càlcul, com tenim despeses i tenim ingressos, el que farem és als nostres ingressos restar-li les despeses que hem tingut. Vale? Fem ingressos menys despeses, intro, i ja tenim la taula amb els beneficis de cada mes. Si no us ha aparegut automàticament perquè ho teniu deshabilitat per aquí, doncs simplement agafaríem de la cantonada i arrossegaríem cap a baix i se'ns aplicaria igual. A continuació, farem que a la columna de beneficis apareguin en números vermells els que siguin inferiors a 0. Per tant, seleccionem les dades d'aquesta columna, d'acord? Des de E5 fins a E16 i també des de la pestanya Inicio vindrem a la secció Estilos i triarem Formato condicional. Aquí hi ha diverses coses que podem fer, ja les anirem veient més endavant. De moment començarem per aquí, per les regles per a resaltar celdes. I triarem és menor que, ja que el que volem ara és que ens resalti en color vermell aquelles que tinguin una xifra menor que 0 euros. Per tant, formato condicional, regles per a resaltar celdes, és menor que, i quan cliquem se'ns obrirà aquesta finestreta. Aleshores, aquí l'Excel el que ha fet és veure que el número més baix és menys 264,70 i el més alt és 4.301,4 i ha calculat que aleshores el terme mig, el que queda entremig del més alt i el més baix, són 2.018,40. I ha deduït doncs, que potser voldríem en vermell els que estiguin per sota del que queda a la meitat. Però no és el cas. Volem que estiguin en vermell el que està per sota de 0. Per tant, seleccionem aquest 2018,40 i ho substituïm per un 0. 0 euros. I ara, efectivament, només apareix en negatiu aquell número que està per sota de 0. Però
ens demana l'enunciat que sigui només el número el que ha d'estar en vermell, que la cel·la mantingui el seu color. Aleshores, aquí ara ho tenim com a relleno rojo claro, contexto rojo oscuro. ¿Vale? També podríem posar-li relleno amarillo, contexto amarillo oscuro, relleno verde, texto verde oscuro, relleno de celda rojo claro, o, finalment, l'opció que nosaltres necessitem, que és texto rojo. Només el text queda en vermell. Per tant, cliquem acceptar. I amb això ja tenim aquest pas d'aquí. Ara se'ns demana que afegim una fila de totals. Molt important per fer aquest pas que ens trobem a la taula, és a dir, si jo estic aquí a qualsevol cel·la que no forma part de la taula, no veig la pestanya Diseño de taula, perquè no estic a una taula. Per tant, per poder modificar això i que ens afegeixi una fila de totals, clicaré a qualsevol cel·la de la taula i aleshores vindré a aquesta pestanya que ara sí que em surt, que és Diseño de taula. Veieu? Si jo col·loco qualsevol altra cel·la no em surt, però si estic dins la taula, sí. Venim a Diseño de taula i en aquesta pestanya tenim una secció que és Opciones de estilo de taula i triarem Fila de totales. Així, automàticament ens apareix aquí ja una suma dels beneficis. A continuació se'ns demana la mitjana de despeses i d'ingressos. Tot i que ho podríem fer en qualsevol altra cel·la, una via molt ràpida per fer-ho és col·locar-nos en aquesta fila de totales i en aquesta fletxeta que tenim aquí seleccionar promedio, que promedio és mitjana en castellà. Cliquem aquí i ja ens calcula quina és la mitjana de despeses i d'ingressos. Tenim altres opcions com max i min, tenim suma, evidentment, que és el que tenim aquí, tenim també recuento, que ens comptaria quantes cel·les hi ha que contenen dades. En aquest cas triarem promedio. I ja tenim aquí els dos promedios, les dues mitjanes i el total, que és una suma. A continuació ve aquesta part que és inserir una gràfica de barres 3D, estil 7, color lila. Lo de l'estil 7 color lila ho deixem per després, de moment anem a veure com s'insereix una gràfica de barres. El primer que hem de fer és seleccionar les dades que volem que apareguin en la nostra gràfica. Jo vull que apareguin els mesos i el benefici que s'ha obtingut en aquests mesos. Per tant, seleccionaré des de gener fins a desembre, important no agafar ni res aquí dalt ni el total, des de gener fins a desembre. I ara per seleccionar a la vegada aquesta columna d'aquí, el que faré és clicar a la tecla Control i seleccionar des d'aquí fins aquí, també vigilant de no agafar els totals ni res més. Única i exclusivament de gener a desembre i de 1.691 amb 4 fins a 2.699 amb 80. Una vegada tinc això seleccionat, que és el que jo vull que aparegui a la meva gràfica, vindrem a insertar i ara aquí, a la secció gràficos, triarem el tipus de gràfica que jo vull. En aquest cas, vull una de barres i en estil 3D, que és el que em demana l'enunciat. Gràfica de barres, estil 3D, per tant, columnes 3D. Una vegada la tinc, sí que puc buscar aquest estilo 7 i color lila. L'estil el trobaré en Diseño de gráfico, que també, al igual que per veure la pestanya Diseño de taula havíem d'estar a la taula, per veure la pestanya Diseño de gráfico hem d'estar a la gràfica, d'acord? Si jo estic aquí, no m'apareix aquesta pestanya. He d'estar seleccionant la gràfica. Venim a Diseño de gráfico i a la secció Estilos de diseño podem trobar diferents estils. L'enunciat ens demana estilo 7, doncs si col·loquem el ratolí damunt de cada estil veurem el seu nom. Aquest és estilo 8, per tant aquest ja veiem que és estilo 7. Cliquem i ara per canviar el color
ho tenim aquí, just a l'esquerra, en aquesta mateixa secció, i important, això són codis de color, d'acord? Per tant, jo no puc clicar aquí i que se'm torni lila, perquè això és tota la paleta de color. Si jo vull que sigui lila i vull garantir que sigui lila, vinc a aquesta, que és monocromàtica, que és tot lila, i ja està, ¿vale? Perquè no triem un únic color, sinó que triem una paleta de color. Ara se'ns demana que anomenem aquesta gràfica beneficis 24, que això ho farem doncs, simplement clicant aquí, ¿vale? Fem un doble clic, seleccionem i en comptes de títol del gràfic posem beneficis 24. Cliquem intro o cliquem fora i ja està. ¿Vale? Beneficis 24. I ens diu que la col·loquem a la dreta de la taula i que sigui aproximadament de la mateixa alçada que aquesta. ¿Vale? Per tant, ara això ho mourem com movem les imatges, d'acord? Les seleccionem i quan ens apareixen les 4 fletxetes vol dir que podem clicar amb el botó esquerre del ratolí i arrossegar. Vale? Més o menys ja té la mateixa mida que la taula. Si jo ho volgués modificar, igual podria fer-ho per aquí, per les cantonades. D'acord? Ara se'ns demana que la columna de maig sigui la més alta, és a dir, ara mateix la de maig és la més baixa perquè està en negatiu. Vale? Què passa? Que jo aquí no puc arrossegar això cap a dalt i ja. Vale? És a dir, les dades d'una gràfica es modificaran per aquí, no des de la gràfica, vale? Sinó que per modificar les dades de la gràfica el que faré és doncs, modificar les dades de la taula de la qual ha sorgit la gràfica. Per tant, què puc fer? Doncs vinc aquí, li poso uns ingressos molt més alts, per exemple, no sé, 8.000 i pico, i ara ja se m'ha modificat a la gràfica i la columna de maig ja és la més alta. Vale? Per tant, important recordar això. Per modificar l'aspecte d'una gràfica, realment hem de modificar les dades des d'aquí, des de la taula, des d'on sorgeixen aquestes dades. Vale? I amb això ja estaria tota aquesta primera part.